i que és artista visual. Ell és el Marc Sellarès, a qui també li donem la benvinguda, que avui se sume a aquesta doble entrevista que farem. Molt bon dia, Marc. Bon dia. Pots seure? Ja us havíeu vist abans, per això. Com estàvem comentant, Marc, que tu ets bomber i ets artista visual. I una de les característiques teves, i pel que t'has fet conegut, és perquè l'any passat vas participar com a voluntari, aquest any, als incendis que va haver al Bages i a l'Anoia, i aquell fet a tu et va marcar per a una mica explotar el teu art, diguem-ho així. No és ben bé així. Jo porto ja més de 20 anys... Sí, no, però dic que vas participar com a voluntari aquí. Sí. Vaig participar com a voluntari, estava de vacances, i vaig assabentar-me de l'incendi i vaig anar a apagar l'incendi com a voluntari de l'ADF, com acostumem a fer per allà. I allà vas decidir, aquest incendi et va marcar i vas decidir fer una acció concreta que va ser la creació de, no sé, a mi m'han dit 200 creus, no sé si al final hi ha hagut una mica més. No les he comptades, però en principi més o menys és el que hi ha ara. Sí, el fet és com que el bosc era un bosc que coneixia, que era del meu poble, on hi tenia vivències allà al mateix bosc, doncs clar, et sap molt més greu que no sigui un bosc desconegut d'una altra banda. I llavors la intenció era fer un homenatge, com un ritual de dol, que es va anar engrandint i el vaig voler fer en un lloc més públic, que era al costat d'una carretera, on ho pogués veure tothom i compartir els meus sentiments així. Aquestes creus les vas fer amb els mateixos arbres cremats? Sí. Explica'm una mica, ho veurem en imatges, però l'obra en si, en què consisteix? Bueno, és el bosc cremat com a imatge d'un bosc d'esquelets calavèrics, o sigui, només les branques més fines i el tronc principal. Va recordar el que era el camp de creus de Normandia i vaig voler recrear-lo emulant aquests camps de creus de la Segona Guerra Mundial. I llavors vaig començar a fer aquestes creus, tallant totes les branques i una de les branques posant-les com a travesser, com a símbol de desolació d'un bosc cremat. Ja fa anys que et dediques a l'art, però aquesta obra és la que t'ha donat moltíssima repercussió, fins i tot als Estats Units, ha aparegut a mitjans del Japó, de la Xina. Sí, això ha sigut una sorpresa, una grata sorpresa, perquè no m'ho esperava. Ha tingut molta repercussió i ha donat la volta al món. Als Estats Units mateix, que ho comentes, s'ha publicat en més de 100 mitjans de comunicació. Va ser portada també del The Wall Street Journal, a l'edició europea, i al Japó amb 26 mitjans de comunicació, a Aràbia Saudita amb 8 o 9, ha donat molt interessant. I llavors, arran d'aquí, obre portes per fer altres coses que molta gent s'interessa, gent vol col·laborar, és interessant. El problema d'aquesta obra és que és efímera, no? Hi ha hagut, durant aquest temps que ha estat exposada a l'aire lliure, també pateix les inclemències del temps. Sí, la gràcia també és que sigui efímera, està per acabar també. No l'has acabat encara? No, he tingut un accident futbolístic i ara a principis d'any s'acabarà i a partir d'aquí es aniran registrant imatges i la idea és exportar-la a un altre indret on pugui realment fer la funció. Mira, ara ho veiem com el teu treball amb imatges. Ho pots veure en aquell televisor d'allà? Ja ho saps, tu ja ho has vist, en aquest cas. Em deies això, que ho vols exportar a altres llocs, com per exemple? Bé, això és interessant, per exemple, a Sud-amèrica, que és una zona on realment a vegades es cremen boscos per poder fer conreus després i la població resta indiferent. Això és una intervenció que realment pot ajudar, és la il·lusió i la intenció dels artistes d'intentar canviar les coses i això pot ser un granet de sorra a intentar canviar-ho. Estic en contacte amb alguna organització no governamental que sembla que hi ha interès per poder fer alguna cosa així. Em deies que no està acabada, què et queda per fer? Bé, queda un altre espai bastant gran, no són moltes, però són arbres molt més grans i més vistosos i llavors aquí vull compaginar creus amb algun altre element que no sigui ben bé la creu clàssica, sinó estic fent proves i esbossos. I parlant d'arbres d'aquestes dimensions, això ho has fet completament sol o has necessitat ajuda? En principi ho he fet sol, menys amb algun arbre molt gran, hi havia algun de 10 o 12 metres, que he hagut amb un amic amb una escala llarga, amb maquinària pesant, motosserres i això,
i poder-ho, si no és impossible. Sí, perquè això ho fas a mà? Utilitzes Sí, a eines... mà, eines manuals. Motosserra, en aquest cas, d'aquest dia que va venir un company a fer els arbres grans. Aquest no és, com et deia, l'últim projecte que has fet. També n'has fet altres a Palestina, Armènia. Què és l'últim que hi ha del Marc Sellarès artista? L'últim? Bueno, tinc diversos projectes començats. Ara estic parlant també amb una ONG per anar a la Franja de Gaza, a fer una cosa semblant al que he estat fent a Palestina aquest any. Tinc un projecte que fa un any i mig que estic fent, que és el d'Arribant a Ítaca, que és un projecte que a mi m'omple molt, que vol buscar les il·lusions de la gent que tenim amb l'arribada aquesta propera a Ítaca a nivell polític, doncs les il·lusions de la gent que les té a dins del cap o en ment, que me les escrigui i me les envia. Llavors jo aquest document l'imprimeixo i l'envio físicament a Ítaca, on vaig ser-hi fa 2 anys, a parlar amb les autoritats d'allà, i allà me'ls guarden en un arxivador, i quan siguem independents, doncs aquells documents seran també, com ell, editats com un llibre. Marc, Isidre, ens interessa moltíssim saber també una mica com compagineu la vostra feina amb aquestes altres versions que hi ha de vosaltres. Fem una petita pausa ara mateix i tornem de seguida amb vosaltres. Fins ara. Estàvem entrevistant avui a 2 persones. Un és el guàrdia urbà de Barcelona, de l'Hospitalet, ell és l'Isidre, i amb el Marc, que és bomber, artista visual. O sigui, els dos teniu, a part de la vostra feina habitual, un hobby, però que voldríeu que es convertís en algun moment en la vostra professió real? Ho heu pensat mai? Bé, Marc. Sí, jo des dels 9 anys és la meva il·lusió ser artista, dedicar-me a crear. I l'única manera que podem fer-ho a aquest país és buscant una feina alternativa que et permeti dedicar-te al que tu vols dedicar-te. No tenim possibilitats de subvencions, el panorama és desèrtic, és desolador, i no hi ha manera de fer-ho d'una altra manera que no sigui així. O sigui, Isidre, si et donessin a triar entre escriptor i agent de la policia, en què et quedaries? Bueno, jo, com ja tinc una edat, d'aquí poc espero viure de lo que he cotitzat tota la vida. Vull dir que lo demés seria una ajuda, no? Home, a la Guàrdia Urbana porto 31 anys i d'escriure fa 4, vull dir que o 5, no? La carrera és més curta. Sí, la carrera és més curta. I què us diuen els companys de professió? Hi ha més gent com vosaltres que té altres aficions, professions? Sí. Al bomberil hi ha molta gent que es dedica a moltes altres coses. Des de nivell esportiu, molta gent, competicions, competeixen, i a nivell creatiu també en tenim 2 o 3 companys que també es dediquen a pintar i a altres projectes. Jo, a vegades que anar por allà a jornades negres i tal, hi ha molta gent de diferents cossos policials que escriuen, des de Policia Nacional a Mossos d'Esquadra, n'hi ha diversos, i de Guàrdies Urbanes també, no? Jo, concretament a l'Hospitalet, que jo sàpiga, que escrigui novel·la assassí no hi ha ningú més, però vamos, que quan vaig por ahí coincideix. Sí que és veritat que tots habitualment els seus protagonistes són del mateix cos. És una cosa que fa cada vegada... Clar, si els coneixen més. Presenten a un, diu, mira, és Policia Nacional i tiene un inspector de la Policia Nacional, no? El que et deia abans, que un guàrdia urbà que investigui... Bueno, havia el Plinio, no? Havia el García Pavón, històric, no? Però el més habitual és que hi ha altres cossos més autonòmics o nacionals que investiguin, no? Pròxims projectes? Jo és que, a part, per estar estudiant antropologia, i aquest any acabo la carrera. Ja no dones per a més. No, l'any passat vaig acabar tan saturat, que t'estava comentant abans d'entrar amb ell, que jo cada any n'he tret un. I ja que per Sant Jordi, allà a Castelldefels ja venen a buscar el llibre pel submarit i tal, no? Però aquest any, al setembre, vaig ser incapaç, vaig acabar tan saturat. O sigui, acabaré la carrera, fer el treball final, i per l'any que ve un proper llibre del Silva. I tu més o menys ja ens has explicat també que estàs treballant, acabar també el projecte aquest dels... Exportar-lo. Moltíssimes gràcies.